Aigua, font de vida, d'energia. Ferro, metall dur, ferm. Suro, teixit vegetal lleuger, elàstic. Fruit del ric passat surer, al bell mig de la vila empordanesa de Palafrugell, creix una robusta estructura de ferro helicoïdal que vigila amatent el poble. Una obra plena de singularitat tècnica, espacial, volumètrica i estilística amb caràcter únic. La necessitat de dipòsits per garantir la pressió de l'aigua a les fàbriques de suro va fer proliferar aquesta mena de construccions. La torre adopta popularment el nom de Joan Miquel i Avellí Mario, expert surer format tècnicament a Alemanya, que va fundar la fàbrica l'any 1900 juntament amb Enric Binke. Anomenada posteriorment Miquel Binke i Meyer Manufactures del Corcho o Fàbrica Armstrong Cork, avui la Torre de Can Mario és l'element més impactant d'una gran fàbrica dedicada a la indústria surera. Lluny, als peus de la torre, queda el brogit de l'activitat fabril que ha esdevingut tot un símbol de l'entrega, el treball i l'esforç d'una població que la llueix en ningú. Aquesta peça artística pren 3 símbols com a fil conductor per retre homenatge als seus creadors, treballadores i treballadors i població sencera. Aigua, ferro, suro. 3 elements orgànics que configuren el mapa simbòlic de Palafrugell, la seva comarca i, per extensió, del patrimoni industrial català.